Observem aquest mecanisme preciós, aquest tresor que és la nostra respiració. I el més important de la meditació, això que estem fent és meditació, és aquest punt que observo, que me n'he anat, doncs tornar el més ràpid possible. Sense castigar-nos, però sí que aquest moment que dic, ja estic fora, ha vingut un pensament, torno. Això és el que anirà fent la nostra ment que tingui més força i estarem més equilibrats. I això ens costa, Pensem quantitat de pensaments continus. Al moment que trec aquest focus atencional, arriba un pensament, així que torno a portar el focus atencional a l'acte de respirar. I anem a portar les mans cap als pulmons. I anem a estar uns momentets aquí, com que els nostres pulmons sentin la presència de les mans i també la nostra atenció plena. Observeu com s'omplen, com es nodreixen en cada respiració. Allà on va la meva ment, allà va el chi, així que els estic ajudant a equilibrar-se. I deixant que rellisquin les mans, ens podem posar tocant el dors, que així no és tan molest, i fent que el dors de la mà estigui aquí en contacte amb els ronyons. Estem uns instants aquí, donant-los presència plena. Com que també els estic respirant. Fixem-nos com també repercuteix una bona respiració abdominal a darrere. Entro l'aire i s'infla l'abdomen, però quan surt l'aire és com que aquesta activació va cap a la zona dels ronyons. Així que els estic ajudant també amb una bona respiració. I torno a observar si la ment se'n va o puc estar totalment donant presència als ronyons. I deixarem que les mans se'n vagin cap a la dreta del cos, on tenim el fetge, i li donarem uns instants de presència al fetge. Estem aquí, a la nostra dreta, a la zona de les costelles, i observant també aquest acte de respirar, com si el nostre fetge fos una esponja que l'omplim d'aigua neta i traiem tota la brutícia quan expirem. Intentem estar aquí, la nostra ment present al fetge. I deixant anar cada cop que surt l'aire, sento que també relaxo. I deixem que les mans vagin a abraçar el cor. I ens hi enfoquem. I observem com sento el cor. Està tranquil, serè. Observo massa foc com pressió o no. O sento que està tranquil, relaxat. I respiro des de ben avall per baixar l'excés de foc, per relaxar-lo encara més. Un cor tranquil és un cos en salut. Així que relaxem el cor i posant-hi també aquesta mirada amorosa, compassiva, i no de pena, sinó d'amor cap a un mateix. Això ens demana el cor, que no ens jutgem tant, que ens estimem i que ens puguem connectar també a l'alegria de viure. Així que abracem-lo, inclús si podem dibuixar un somriure
càlid. I des d'aquí baixem les mans per trobar l'estómac, melsa, pàncreas, bazo, pàncreas. Una miqueta cap a l'esquerra i sentiu bé l'acte de respirar, com li dona presència. Sentiu aquest moment de la respiració que ens omple l'abdomen i aquest moment de l'exhalació com buida, com deixem anar. És el que necessita el nostre estómac, la nostra melsa, que deixem anar, que no ho vulguem controlar tant, que no ens n'ocupem de les coses abans que toquin, que no ens preocupem. Així que sentiu com la mateixa respiració ens dona mestria en l'art de deixar anar. I tornarem a la zona on hem iniciat, aquí a la zona del melic, i sentim si el nostre abdomen, com la onada del mar profund, s'eleva i s'enfonsa, es deixa anar. Estem aquí uns momentets intentant estar només per la respiració, en silenci, sense paraules, sense ment. I anem a acabar amb 3 respiracions per tancar el treball ben profundes, àmplies. Conscients. I tornem a observar el cos. Connectem amb l'estructura i comencem a estirar. Potser encara si no ens ve de gust obrir els ulls no correm, però comencem a observar com està el meu coll, com està la boca. Hi havia tensió a la mandíbula. Deixo anar. I podeu fer els estiraments, les mandres que vulgueu.